Vull explicar-vos una mica la història de, del Pinturofio, que és el nom que té aquesta botiga i que mantindrà en, a, en el nou mercat dels Encants Barcelona. El nom del de Pinturofio no és una creació que ens haguem inventat de, de la nit al dia, sinó és el nom que tenia el Jaume Bordes Pare. Llavors, com que havia sigut pintor, li van posar aquest nom, el Pintoròfio. Aquesta paraulòfia, eh, que diria ell, ve derivada de que ell era un home molt bohemi, molt de la conya, i es va inventar un idioma, l'idioma mundialòfio no és res més que les paraules acaben en òfia o en bòfio, tots els substantius. És a dir, una cadira és una cadiròfia i un cotxe, un cotxòfio. Així era com parlava el, el amb els seus amics i per això li van acabar posant el pintoròfio. Ell era una persona molt, molt artística, molt bohèmia, de fet agafava objectes antics i els, i diguéssim que els, els, els repintava, els arreglava, i donava un toc, un toc artístic realment i després els venia aquí. Hi ha gent que parla doncs, que tenia realment cua aquí a la parada per venir a comprar les cosòfies que, que era capaç de, de crear. Entre d'altres, un del seu client més famós era el Salvador Dalí, que venia aquí de tant en tant, com us podeu imaginar, en un ambient bohemi, el Salvador Dalí s'hi trobava com, com a casa. I hem de pensar que en els anys 40, 50, 60, 70, això era realment una parada de, de objectes artístics, de, de coses que hi arreglava, ràdios antigues, aquí en tenim alguna, de les originals, que hi les arreglava, les pintava i les revenia. Podien ser ràdios, com podien ser neveres, a banda de tots els objectes artístics que, que creava. Després, quan es va incorporar la meva sogra, doncs es van anar introduint ja temes més relacionats amb el de forja, foc i ferro, estufes i temes així de, de que ho d'interior. En la tercera generació, a, reemprenem l'aventura i anem a la nova ubicació. Ficarem nou producte tornant una mica als orígens, és a dir, mantenint un producte més artístic, més original, de creació i que realment volem que sigui recuperar l'essència de, del que són els, els encants i, aquesta, i aquest negoci, però portant tant, diguéssim, ja pues, en, en els temps actuals. Realment nosaltres tindrem productes originals, productes de tendència, productes artístics, també tindrem art, decoració, algun objecte de regal i sobretot doncs, productes que intentem que siguin ser el màxim d'originals i, i autèntics possibles. Sempre, òbviament, doncs mantenint el servei al client i, i bueno, unes bones condicions, que és el que sempre s'ha fet als encants de tota la vida.